President, conseller, professores i professors, personal de gestió, el francès Jean Monnet deia: les persones passen, però les institucions romanen. Res es pot fer sense les persones, però res subsisteix sense les institucions. Tot i que Monnet tenia en ment els òrgans europeus, penso que l'apreciació és plenament aplicable també a la UOC. Per això vull que les meves primeres paraules siguin un reconeixement a la nostra comunitat, estudiants, professorat, investigadores, investigadors, personal de gestió, perquè difícilment hauríem pogut imaginar una commemoració dels nostres primers 25 anys en unes circumstàncies tan excepcionals. Recordeu que vam fer 25 anys en plena pandèmia. En aquell moment vam haver d'atendre l'urgent, però sense desatendre el principal. En aquest temps de pandèmia, la UOC ha mantingut l'activitat per seguir donant servei als nostres quasi 90.000 estudiants, residents en 141 països, tot posant en marxa mesures excepcionals per preservar la salut i la bona feina dels nostres equips. I alhora vam desplegar diversos programes d'assessorament a governs i organitzacions d'arreu, tot reforçant el nostre lideratge en l'àmbit de la formació, la recerca i la gestió online. La pandèmia ens ha convertit en referents internacionals del que ha de ser la transformació digital de l'educació superior. Amb tot, no hem de perdre temps amb el cofoisme. Avui tanquem aquest aniversari, però per encarar nous reptes. Tanquem per obrir, i res ho exemplifica millor que l'escenari que ens acull. D'una banda, estrenem aquest nou campus del Poblenou, on es concentra tota l'activitat acadèmica i bona part de la gestió de la UOC. I se certifica així el nostre arrelament a Barcelona, la voluntat de participar del teixit industrial i cultural català i del nostre compromís per ser node actiu de coneixement. D'altra, avui inaugurem el Hub Interdisciplinari de Recerca i Innovació. Amb la col·laboració decisiva de la Generalitat, aquest nou equipament agrupa un centenar de projectes amb més de 500 persones dins d'un ecosistema format per 8, aviat 9, laboratoris d'experimentació i les instal·lacions complementàries associades. Per això, partint del nostre compromís amb la recerca, en la frontera entre la tecnologia i les ciències humanes i socials, tres són els àmbits principals de treball d'aquest nou hub: l'aprenentatge en línia, la salut digital i la societat xarxa. Perquè, com escriu el seu darrer llibre la professora Marina Garcés, només activant el pensament, tot el pensament i tot el talent, podrem tornar a posar en marxa la història i transformar la societat. Evidentment, tot això passa per crear les condicions necessàries i perquè les universitats entomin les seves responsabilitats. I aquí no val amagar-se. Ho deia vostè mateix, president, a la recent inauguració del curs 22-23 fa pocs dies a Lleida. Deia: les universitats han retornat a la societat més del que han rebut. Ha arribat el moment que les universitats rebin el millor tracte possible, perquè sabem que això multiplicarà el retorn social i el país ho necessita. Avui que tanquem aniversari i obrim campus i hub de recerca, permeteu-me aterrar amb dades sobre quin ha estat el paper de la UOC en aquest retorn social a aquestes necessitats de país. El 86% dels nostres estudiants accedeixen a la universitat per vies alternatives a les PAU, a les proves d'accés a la universitat. Ciutadania que treballa i es forma al llarg de la vida. Les nostres aules acullen més de 500 persones nascudes en altres països i que avui resideixen a Catalunya, migrants. Som la universitat que dona atenció a la diversitat. Així mateix, gairebé 2.000 persones amb un grau de discapacitat superior al 33% cursen titulacions universitàries al nostre campus.
Més de 8.000 persones viuen en pobles de menys de 10.000 habitants, és a dir, el 20% dels estudiants de Catalunya, el 20% dels estudiants que tenim a Catalunya viuen en pobles de menys de 10.000 habitants, on el 65% són dones. Per tant, aquesta és la universitat del territori. Per tant, accessibilitat, diversitat, inclusivitat, equitat territorial i igualtat. Així és com el segle XXI arriba el coneixement a tots els racons del país. Potser hi deu haver qui es demana, si la UOC no existís, com hauria atès la Catalunya d'ahir aquestes necessitats d'avui? Nosaltres ens estimem més pensar que què més podem fer per ser útils a la Catalunya de demà. Però necessitem la complicitat social i institucional. No em malinterpreteu i, sobretot, no malinterpretin, president i conseller. No estic demanant millor finançament, que també. Ni un marc institucional i legislatiu estable, que també. Sinó, sobretot, que ens deixin ser partícips de la construcció d'aquest futur compartit. Ras i curt, volem ser comptats. La globalització neoliberal ha incrementat les desigualtats socials, ha augmentat la deriva populista i autoritària i ha erosionat el debat públic amb discursos anticientífics sostinguts per fake news. No és la meva intenció ara fomentar pessimisme, ans al contrari, perquè assumir i entendre els perills és tan necessari com posar en valor les nostres fortaleses. I en tenim, especialment a Europa. Perquè, com destaca la nostra darrera doctora honoris causa, l'economista Mariana Mazzucato, les institucions públiques tenen un paper decisiu com a agents per orientar, vehicular, motivar i garantir el bé comú. I aquí entrem les universitats. I aquí les universitats hem d'exercir les nostres fortaleses. Necessitem preservar la universitat com a àgora, com a centre d'acollida del pensament crític, com a espai per la diversitat i com a generador de racionalitat. És a dir, d'un debat social, assossegat, científic i humanista. Només allà on regeix el talent hi ha esperança per un ordre mundial vestit a partir de principis democràtics, científics i humanístics. Aquestes són les universitats del demà. I no ens enganyem, avui és demà. I des de la UOC volem ser part d'aquest demà, des d'aquest campus del Poblenou, des d'aquest hub de recerca, des de totes i cadascuna de les persones que heu fet, que feu i que fareu la UOC. Moltes gràcies.